al drac de l'or. En el passat, la gent de Gressoney vivia principalment de la ramaderia. Un dia, un grup de pastors decidí d'anar a la recerca d'altres pasturatges i explorar la vall de l'Aux. Dins la vall de l'Aux, el bosc era tan espès que els exploradors no podien avançar. Van començar a desboscar-lo per deixar lloc a la pastura. Els homes treballaven de valent amb llurs destrals i llurs serres. Tot d'un plegat, van sentir un bram horrorós. Aquests crits eren tan inhumans que van tenir la sang glaçada. «És monstruós!», s'exclamaren alguns. «Tornem al poble!», gemiren d'altres veus. Els més valents dels homes decidiren descobrir d'on venien aquests crits. Van endinsar-se dins el bosc, lentament, amb precaució, i tot d'un cop van veure el drac. Un monstre verd, gegantesc, que escupia flames. Els pastors de Gressoney fugiren, espantats, i una vegada al poble dissuadiren els altres pagesos de pujar allà dalt. Durant algun temps, ningú anà a la vall de l'Aux. Però els ramats tenien menester d'altres pasturatges. «Oferirem totes les terres de l'Aux a la persona que mati el drac!», van anunciar els habitants de Gressoney. La proposta era tan temptadora que, malgrat el perill, alguns homes valents van acceptar el repte. Set homes dels veïnats de Shamsil i de Lumatu decidiren tentar la sort. «Com podem vèncer el drac?», digué un jove de Lumatu. «S'ha d'aprofitar de la seva fam insaciable», va afegir un altre. «Hem d'unir les nostres forces!», s'exclamaren els habitants de Shamsil. «Engreixarem un bou per torns», decretà el més gran de la companyia. Al cap de 7 anys, el bou havia esdevingut enorme. Els 7 homes de Gressoney envoltaren de ferro les banyes per fer-les tallants i portaren l'animal dins la vall per oferir-lo al drac, que se'l va cruspir tot seguit. Aquella nit, en els pobles veïns, ningú no va poder dormir a causa dels brams espantosos que venien del bosc de l'Aux. Eren els crits del drac esventrat per les banyes tallants del bou que acabava de devorar, tal com els 7 homes ho havien previst. En sortir el sol, la gent que anà dins la vall per a descobrir el que havia passat trobà el monstre mort, estirat dins una bassa de sang. Des d'aquell dia, ningú més va tenir por de pujar a l'Aux i d'anar fins als rics pasturatges que pertanyien als 7 vilatjans astuts que havien matat el drac. Thank you.
Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.